Ja s'ha plantat la primera falla de la província de València. Fou el dissabte amb l'arrencada del mes de març. Parlem de la falla Sant Josep, que té com a membres els equips del Centre Júnior Josep, que des de fa més de 40 anys contribueix a que aquesta festa estiga present a la capital de la Vall d'Albaida. Aquest any el monument, plantat al pati del Col·legi Sant Josep en honor al patró del barri, està ple de llum i color i representa a les mateixes festes josefines. El remat final consta de la figura d'una fallera amb el seu vestit tradicional. Les escenes del voltant mostren les diverses i nombroses activitats que realitzen aquests júniors. Enguany, Jorge Gandia de l'equip Flames i Lourdes Insa de Jaya tenen l'honor de ser els fallers majors d'aquesta comissió, que varia el seu número de membres any rere any, tenint 51 en aquest 2014. Són els fallers de cada equip de xiquets tria el seu faller i cada any varia el número d'efectius. En els júniors possiblement hi hagi uns 160 equips, repartits en 5 etapes i cada etapa és un any. Encara que el pressupost és molt ajustat, el monument no desmereix a la festa valenciana per excel·lència. L'artista faller és José Sánchez Izquierdo, que és un artista de Gandia, que ha fet les falles de València, de Gandia també n'ha fet, en Alzira també fa l'especial, i nosaltres ens fa una falleta per a nosaltres, que és el que necessitem. Els actes programats es multipliquen en la setmana fallera, però durant tot l'any són moltes les activitats dirigides als xiquets. N'hi ha des de playbacks, on actua cada equip de xiquets, després tenim la verbena, retreta, el dia de Sant Josep ple d'actes, i que pense jo ara així de memòria, precisament la setmana que ve tenim un concurs de paelles el diumenge, i dissabte tenim un rally que per les 4 carrers del poble allí juguen els xiquets, com antigament, que els xiquets jugaven al carrer, nosaltres també fem això, jugar en el carrer. Els concursos de paelles, fem la paella millor, en millor sabor, els playbacks fem l'equip que millor s'ho treballa, en el rally el que acabi abans, però de premis com s'entenen falleros no n'hi ha cap. Així sols hi ha una falla i no tenim cap rivalitat en ningú. No tenen premi de monument, però sí actes tan tradicionals com la crida, on conviden a participar a tothom. Un altre any ens reunim al pati per celebrar les festes dedicades a Sant Josep, patró de la nostra parròquia. Volem llegir i contagiar a tota la gent la nostra alegria i il·lusió. Volem que tots sàpiguen que ja comença la festa. Per això, quan passem pels carrers del barri, vos anem a cridar per a que no quede cap lloc sense saber que avui és la crida. Per a nosaltres, els fallers, és molt important que els nostres equips ens acompanyen. Així que quan la banda comença a tocar, vosaltres júniors heu de fer-se notar. Alcem les mans, alcem les penals i diguem al barri que els júniors en fallers estan ja. Una fallera major que s'implica i molt en la festa. Representar a tots els júniors i també representar a tots els fallers d'aquest nou any i també realitzar els actes més importants, com la inauguració de la kermés i també entregar els premis i això, junt amb el faller major. I com totes les màximes representants, té molt clar què és el que més l'agrada de la festa. Els concursos i també la crema i crec que la presentació. Coneguem els protagonistes, hem visitat el monument, hem repassat els actes i sols ens queda conèixer la història d'aquesta falla, l'única ontinyentina. Les falles d'Ontinyent són unes falles peculiars perquè no són les falles tradicionals que puguen estar en Xàtiva o en Gandia o en València. Així és un centre júnior que per a fer festa en els xiquets fem una falla i aquesta falla és la que des de fa 40 anys dona vida i dona aquesta presència en el pati. La nostra falla va néixer perquè volíem fer activitats per als xiquets, per anar de campament, volíem recaptar fondos i van crear una kermés de jocs dels xiquets i això des del primer dia és el que encara s'ha instaurat com a part de l'activitat de les falles.
La falla del barri Sant Josep d'Ontinyent festejarà el seu dia gran el 19 de març amb la processó del seu patró i, com no, amb l'acte de la crema a les 9 de la nit.